Hola, experts. Primer de tot, moltíssimes felicitats pels 100 programes de ràdio. I avui, en un dia tan especial, la recomanació que us vull portar és d'una novetat d'aquest 2021 de literatura juvenil fantàstica i és Ombra y Os, de Leigh Bardugo. És un llibre que quan va sortir a Amèrica va ser tot un èxit de ventes, farà ja més d'una dècada que va sortir i ara per fi arriba en català gràcies a l'editorial Fanbooks. És el primer llibre d'una saga que es diu Grishaverse i a més el 23 d'abril s'estrenarà una sèrie a Netflix. Resumint molt breument, Ombra y Os és una història que s'ambienta en un món fantàstic i màgic que està en guerra. Hi ha guerrers humans i llavors hi ha uns guerrers que es diuen Grisha. I això, la protagonista un dia descobreix que ella té poders i que no poders normals, sinó que és una de les persones més poderoses dins dels Grisha. I no puc explicar-ne res més, però és que el món que ha creat l'autora és molt, molt original i enganxa moltíssim. Des que el comences fins que l'acabes no pots parar de llegir. I la cançó que us vull demanar aquest mes és La nit és nostra, de Roba Estesa, ja que aquest mes va ser el 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, que realment el Dia de la Dona és cada dia, però més que mai, doncs aquest mes us vull demanar aquesta cançó. I res, de nou, moltíssimes felicitats pels 100 programes de ràdio i bona lectura a tots!